Som a la Facultat de Matemàtiques de la Universitat, on hem anat a veure aquest petit helicòpter de 4 hèlices. Un helicòpter que realment és un robot, que en el futur ha de servir per detectar cruis i esquerdes dins els depòsits dels bucs que naveguen per mars i rius. La idea és fer servir tecnologies robòtiques per assistir a aquest procés, de tal manera que no sigui necessari que un inspector hagi d'anar a una altura d'aquest tipus i també, diguem, per estalviar temps, perquè no és el mateix que ho faci un robot, que pot anar molt ràpid, que no que ho faci una, diguem, una persona que se mou de manera, diguem, més lentament i a més hi ha problemes de seguretat, etc. I aquesta és un poc, diguem, la idea. El fer de, diguem, alleugerar aquestes tasques d'inspecció, intentar fer-les també millor, etc. El fet que tant aquest helicòpter com els seus germans volin és el de menys. L'important és tota la feina de programar-los que hi ha al darrere, perquè les màquines sàpiguen moure's totes soles sense que ningú els dirigeixi mentre ho fan. I preparant això fan feina a tota hora aquests atlots. El vehicle està preparat per tenir càmeres orientades cap a diverses direccions, per poder agafar imatges, i també té un làser que això li permet posicionar-se i fent servir aquests miralls el que fa és detectar l'altura a què està el vehicle. Nosaltres en principi hem comprat una plataforma base comercial i el que hem fet és afegir coses. El làser està afegit per nosaltres, totes aquestes peces per col·locar les càmeres i per fer l'estimació de l'altura també l'hem posat nosaltres. Totes aquestes plaques són fetes per nosaltres. Tot el computador que du a bord també l'hem fet nosaltres. I tota la connexió i tot el software de control del vehicle. En general, tot el que té a veure amb robòtica implica molta dedicació, implica gent que li agrada molt d'aquest tema, perquè si no t'agrada és fàcil que ho deixin anar. Aquest grup d'investigadors de la Universitat de les Illes Balears no aturen de mirar cap endavant i ja estan dissenyant màquines que milloren el que tenen ara. És el que fan Joan Pep, l'encarregat de dissenyar robots diferents als que han vist fins ara. I podem veure els punts més dèbils, a quin lloc ho tenim que reforçar, a quin lloc ho tenim que anar a llevar material, en els llocs blaus és que sobra material i el que fem és llevar un poc de material perquè sigui un poc més lleuger. Tot donem una petita part i xerram entre nosaltres, en Xis com ajuda, en el Millo també, en Alberto també, definint quatre cosetes que és el punt que volem arribar i anem definint un poc tots. En aquesta sala no tot vola, també hi ha robots que es mouen pel terra. És el cas d'aquest, una màquina que ha de servir per dur els que sí volen d'una banda a l'altra mentre estan aturats. Com podeu veure, aquest robot pot moure's de costat. Això és gràcies a 16 rodets que du a cadascuna de les seves rodes. Emilio, Joan Pep i Xisco munten sobre el vehicle terrestre la plataforma on posaran l'helicòpter per dur-lo d'una banda a l'altra. Veiem una demostració de com interactuen els dos robots. Tots són matemàtiques i una, diguem, ha d'estar més o manco avesat, el manco que li agradi. Si no t'agraden les matemàtiques, el món de la robòtica, diguem, no és tan interessant. Gràcies al làser que du incorporat, aquest robot volador pot detectar les parets, els armaris i les columnes que té al davant i dibuixar-ho en un mapa a la pantalla de l'ordinador. Això i gravar el que té davant per veure si hi ha cruis o defectes és el que hauria de poder fer el dia de demà amb les parets de grans depòsits i contenidors de transport. Esperem que en uns anys, diguem, això se pugui transmetre a la indústria, que això se pugui comercialitzar. És l'objectiu de qualsevol investigador, que al final el que fa tingui una aplicació a la societat. Aquí tenim les instruccions escrites a l'ordinador perquè el robot sàpiga com s'ha de moure. Al cap i a la fi tot es redueix a lletres i números, que el robot entén i que no només li fan fer la feina, sinó també acabar-la bé.